I am a Catalan. Jo sóc català. Today, Avui, a province Catalunya of Spain. són unes províncies d'Espanya. But what has been Però què ha estat Catalonia? Catalunya? Catalonia has been Catalunya ha estat the greatest la nation més gran in nació the world. del món. I tell you, Els hi dic. I will tell you why. Els hi diré per què. Catalonia has Catalunya va had the tenir first el parliament primer Parlament much before molt England. abans que Anglaterra. All the authorities of Totes les Catalonia autoritats de Catalunya in the 11th es varen century reunir al met segle XI in a a city Toulouse, of France, una ciutat at that time avui de Catalonia, França, però aleshores de Catalunya, to speak per about parlar peace. de pau. So Jo estic happy, tan so content happy, so moved to I be commogut d'estar aquí here with you, amb dear vostès. El Parlament és la primera institució de Catalunya, perquè representa tots els ciutadans i perquè en neixen les altres institucions de la Generalitat. Els poders legislatiu i executiu en els sistemes parlamentaris col·laboren entre ells. El poder legislatiu l'exerceix el Parlament i el poder executiu correspon al president i al govern. La funció judicial correspon als tribunals de justícia. Componen el Parlament 135 diputats elegits pel poble per sufragi universal, lliure, igual, directe i secret. Per a representar els 6 milions de ciutadans de Catalunya amb una mínima proporcionalitat, en corresponen 85 a la circumscripció de Barcelona, 18 a la de Tarragona, 15 a la de Lleida i 17 a la de Girona. Per a garantir la representativitat, el Parlament ha de renovar-se com a mínim cada 4 anys. I per garantir la independència dels diputats, ni tan sols el poble que els ha escollit, ni els partits que els han proposat, no poden destituir-los. El ple és l'òrgan suprem del Parlament i està format per tots els diputats reunits en sessió. El ple es reuneix al Palau del Parlament, al Saló de Sessions, anomenat també hemicicle, per la seva forma semicircular. Els grups parlamentaris són associacions de diputats d'un mateix partit o d'una mateixa coalició de partits agrupats per a traslladar el seu programa polític al treball parlamentari. Són representats per un portaveu. La
La Junta de Portaveus està composta pel president del Parlament, el portaveu de cada grup parlamentari i un dels secretaris, i també hi poden assistir els altres membres de la mesa. La funció de la Junta és establir els criteris per facilitar i ordenar les tasques i els debats parlamentaris. La mesa és l'òrgan de govern del Parlament. Està constituïda pel president del Parlament, assistit de 2 vicepresidents i 4 secretaris. Tots ells són elegits pel ple del Parlament. La mesa, al saló de sessions, presideix el ple. Són funcions de la mesa qualificar i tramitar les iniciatives parlamentàries, interpretar el reglament del Parlament, dirigir els serveis de la cambra. La mesa és assistida i assessorada per l'oficial major i pels lletrats del Parlament. El president del Parlament representa la institució, ordena les discussions i els debats parlamentaris i compleix i fa complir el reglament. Les comissions parlamentàries reprodueixen el ple del Parlament a escala reduïda i estan especialitzades en àrees de treball. Ordinàriament, estan formades per 23 diputats distribuïts entre els grups parlamentaris en la mateixa proporció que tenen al ple. Les comissions elaboren dictàmens i aquests es preparen amb un treball tècnic més aprofundit i informal en les ponències, que apleguen diputats dels diversos grups o experts en la qüestió plantejada. Els dictàmens passen al ple per a ser debatuts i, si cal, aprovats. Les comissions també poden adoptar resolucions en nom del Parlament a proposta dels grups. Les comissions poden ser permanents legislatives, permanents no legislatives, permanents de legislatura, d'estudi i d'investigació. Les permanents legislatives són la d'Organització i Administració de la Generalitat i Govern Local, la de Justícia, la d'Economia, Finances i Pressupost, la d'Indústria, Energia, Comerç i Turisme, la d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, la de Política Territorial, la de Política Cultural i la de Política Social. Les permanents no legislatives són la de Reglament, la de l'Estatut dels Diputats i la de Govern Interior.